dia, el puc ajudar amb alguna cosa? Sí, i tant. Estic buscant alguna lectura especial, alguna cosa que se surti del normal. Alguna cosa amb intriga, emoció i si pot ser també amb sentit de l'humor, perquè ja estic una mica cansat de les lectures convencionals. Doncs crec que tinc el que està buscant. Ha llegit vostè el conte curt de Bell Julien, L'ocell de Brinkley, Arkansas? Home, l'ocell de Brinkley em va agradar molt. Ha tret alguna nou, l'autor? Doncs sí, ha tret una novel·la nova que s'anomena Qui va veure el mussol de Horntree. És una novel·la molt emocionant i a més preparis per riure perquè els protagonistes estan ben tocats de l'ala. A veure, li puc donar una ullada? Sí, oi tant. Allò que més impressionava de la inspectora Laura Matamoros era la seva mirada. Tenia els ulls grisos i una mirada penetrant. Es diria que aquells ulls eren més propis d'un llop que d'una persona. Ningú no l'havia vist riure mai. La gent que l'acompanyava semblava més amable, però els músculs que s'endevinaven sota la seva camisa i que gairebé la rebentaven, suggerien que era millor no contradir aquell tipus. Era lleig, amb la pell escardada i una cicatriu que li creuava la cara. Un autèntic mascle alfa que regalimava testosterona.